El sector del petit comerç ha començat el dia pujant les persianes dels seus negocis. I és que malgrat molts d'aquests comerciants del centre de la ciutat formin part de grups empresarials més grans o més potents, molts d'altres, però, són els propietaris dels seus negocis i consideren que no es poden permetre aturar l'activitat. Aquesta ha estat la tònica dels botiguers del centre. Han anat obrint des de les 10 del matí. Ho han fet abans els pastissers i flaquers, però amb la por al cos, per si els piquets actuaven. Sí, nosaltres, d'acord amb l'associació de comerciants, de tenim obert, pensem que la vaga és una qüestió que cadascú pot fer el que li sembli i a partir d'aquí, doncs, si hem de passar bé sigui piquets o la manifestació, tancarem i ja està, no volem pas sense els valents i molt menys. Nosaltres tenim el dret a treballar i els altres tenen dret a fer vaga i a partir d'aquí... Nosaltres estem en plena campanya de mones i ous de Pasqua, per tant la nostra obligació és obrir, ja que és la nostra campanya més forta. Sí que obrirem al matí i a la tarda esperes de que si hem de tancar perquè passa piquets o així, també tancarem. Els petits comerciants han seguit el ritme d'un dia ordinari, com si fos un dijous qualsevol, però de reüll patint pel que podia passar. Alguns fins i tot han seguit treballant dins les botigues, però amb les persianes abaixades. Pels carrers es respirava aquesta incertesa a l'hora de saber com esdevindria el matí. Si passen els piquets, doncs baixarem les persianes. Si ens veiem obligats a tancar, doncs haurem de tancar, però nosaltres de moment, de fet, gairebé totes les botigues estan obertes. La brutícia ha estat evident als carrers perquè els serveis de recollida han quedat aturats, però ha seguit amb normalitat. Han estat a les parades del Mercat del Lleó, on els comerciants solen viure també del que treuen únicament de les seves parades i que, per tant, han continuat amb la seva feina. No han parat els pagesos de l'exterior ni cap de les parades de roba, però de moment al matí ha semblat que era un matí tranquil, molt poca afluència de clients, que s'ha anat despertant a mesura que el dia també es despertava i no sabem gaire bé què és el que passarà. En tot cas, agraïm a qui ens deixa exercir el nostre dret a treballar i respectem qui decideix fer vaga, només faltaria. Però la presència policial també s'ha anat intensificant durant el matí, dins el mateix mercat, on transitaven agents policials, com també fora, o com també pels carrers del centre de Girona és Comercial.